Bueno, avui estem a la Salut, anem cap a les coves de Sant Itre i agafar el camí de les Queixades i anem a veure si alguna coseta podem fer. No, res. Sí, anem cap a les coves. A veure si trobem algun venau. Podria parlar de la tarda? Sí. Bueno, anem pujant cap a la cova. La cova la tenim aquí dalt ja. Bueno, estem a l'entrada de les coves del Sant Itre. Coves del Sant Itre. Sí. Aquella roca d'allà dalt fot una pinta. Tenim la regulació del camí de les Feixades. I anem cap a baix. Estem aquí al Torrent Fondo. Això ha de ser per Llumallà, no? Perquè... Home, aquesta corda aquí al mig... Bueno... S'ha d'estar fort aquí, eh? Perquè aquí has d'anar pujant per la paret i que no patini, eh? Bueno, avui hem canviat una mica, hem anat a explorar una miqueta a la Garrigosa i Serrat de la Garrigosa i aquesta banda d'aquí. Són vies complicades per a nosaltres, molt complicades. I ara hem de mirar informació perquè no sabem ben bé què hi ha i millor estar ben informats. És que potser la guia s'acaba al Serrat de les Garrigoses i ja cap a aquesta banda ja no diu res, saps?